L'aposta de l'Atlètic Barceloneta pel waterpolo ve de lluny. L'any 1998, Julián García va accedir a la presidència del Club Mariner i un dels seus objectius era fer del Barceloneta el millor equip d'Espanya. Ho va aconseguir l'any 2006. Van passar 8 anys, però des d'aleshores la Lliga només té el seu nom. Una cosa semblant li ha passat a Europa. L'equip no aconseguia mai passar de la primera ronda. No va ser fins a l'any 2010 que l'equip va arribar als quarts de final. Per allà els esperava un Juk Dubrovnik, que els va guanyar en els 2 partits de l'eliminatòria. Aquesta primera experiència va ser cabdal i l'Atlètic Barceloneta va tornar a estar en una fase final 3 anys després. A Belgrad, el conjunt entrenat per Santi Fernández va aconseguir una tercera plaça que ja feia preveure el que havia d'arribar l'any següent. A Barcelona, a les piscines Picornell i en una final a 6, l'Atlètic Barceloneta va aconseguir la seva primera Copa d'Europa. El Club Mariner va passar a formar part de la història al costat del Natació Barcelona i el Catalunya. L'any 2015 els mariners van tornar a organitzar una final de la Champions, però en semifinals el Proreco, que va acabar guanyant el títol de campions, va superar de només un gol al conjunt local. L'Atlètic Barceloneta va acabar en la tercera posició. Un any més tard, Budapest esperava els 6 millors equips d'Europa. Allà el conjunt entrenat per Chus Martín va acabar en la 5a posició. El club volia fer història i ser l'únic equip europeu que participava en totes les fases finals de la Champions League. Però la temporada passada els barcelonins no es van poder classificar per a la final a 6, que també es va disputar a Hongria. Ara toca Gènova i ara sí que torna a estar-hi l'Atlètic Barceloneta. Del 7 al 9 de juny sabrem si, com volia Julián García, els mariners també són els millors d'Europa.